El paviment del cementiri d'Horta presenta irregularitats en alguns punts i per als visitants, majoritàriament gent gran, podria suposar alguna caiguda. Per evitar ensurts, aquest veí ha fet arribar una queixa a Cementiris de Barcelona. Tens que entrar per dalt, per la part de dalt, si no per baix, vigilar, però si vas de pressa o la gent gran a vegades això no ho mira, doncs tens sustos, sí. També assenyala que el sistema de canalització d'aigua està obsolet i no funciona correctament i que es produeixen despreniments de la cornisa i la façana. Assegura que parla en representació de diferents usuaris. Reivindica que es faci un major manteniment, així com també que s'augmenti la seguretat, ja que es produeixen robatoris d'elements com flors i testos, tot i les càmeres de seguretat que hi ha. Es tracta d'una mica de vigilància durant el dia, perquè a la nit, si no es pot fer, em sembla bé amb les càmeres, però aquí antigament hi havia vigilància de dia. Des de l'Ajuntament de Barcelona expliquen que durant el primer semestre del 2021 està previst fer una actuació de millora del sistema de canalització i del paviment d'aquest cementiri. M'ha agradat l'associació. Ara valen.